Línia de producció de màquines de pols automàtiques. Utilitzam per omplir llet en pols, cafè en pols, proteïna en pols i diversos tipus de pols. Aquesta línia amb esterilització de llaunes buides, ompliment de doble capçal, rentat de nitrogen al buit, pot cosir la màquina. Després de cosit oxigen residual U003 a 3 tant per cent. Som professionals en la línia de màquines i oferim solucions al client. La nostra fàbrica amb recerca i desenvolupament, disseny, producció i venda de màquines. Esperem utilitzar les nostres especialitats per satisfer les vostres necessitats.